La Comunitat Valenciana incrementa en un 35% la seva presència al Saló de Gourmets de Madrid, la fira gastronòmica d'alta gamma més important d'Europa. Gelatines de caviar, cafès d'autor, excel·lències naturals recobertes de xocolata... Són productes 100% valencians que acaben exportant-se a les taules més selectes de tot el món. Safraners des del 1890 que són capaços d'obrir una nova via de negoci amb la moda del gin tònic. Regalícia, cardamom, ginebre han comercialitzat una caixa amb 10 espècies botàniques i són proveïdors del Savil Palace de Dubai o el restaurant Vivendum de Londres. Hicimos el lanzamiento en el mes de noviembre, en plena campaña de Navidad, y bueno, lo introducimos en la gran distribución y ha sido un éxito absoluto. Este cafeter de Muro d'Alcoi ha multiplicat per 5 la producció gràcies al seu cafè d'autor, ecològic o amb essències de taronja, i la vocació exportadora. És subministrador de la cadena Hilton. L'any passat, les exportacions agroalimentàries de la Comunitat Valenciana cresqueren un 16%. I tenim que tenir en compte que són 5.074 milions d'euros el que en l'any 2012 s'ha exportat. Estem parlant de quasi el 25% de les exportacions de la Comunitat Valenciana. Per a créixer cal imaginació, esta empresa de Catarroja proposa bombons de xocolata negre amb foie i cabrales o gelatines de caviar i vieira. I esta empresa de Relleu s'endugué l'any passat el primer premi amb esta curiosa botella d'oli. Productes d'alta qualitat que marquen tendència. Així ja posem el punt i final al nostre temps.